Fins ara. Fem que aquestes primeres un poble de Cangel. Bon vespre i molta gràcies per venir. Gràcies. Una cosa avui és un vespre molt, molt especial, molt especial, de veritat. Ho projectàvem des de prendre'ns. Aquesta cançó que farem per fer-la a tota la seva benvinguda serà la història de l'Ista Nàlia, per favor. Estava de pressa. Sempre diuen que diran que ho fem massa com serà.